El divendres 15 de març, alguns alumnes de primer de l'ESO de l'optativa català vam poder tenir el privilegi d'anar al certamen de lectura en veu alta. Va passar als quarts de final i vam anar al Conservatori de Música. Quan vam arribar vam començar a fer uns exercicis per escalfar la veu. Hi havia diferents grups. El grup més baix, que és el de grumets vermells, i el grup més alt, que és el de tropa de corsaris. I la Noa, que era la nostra representant, doncs era la de corsaris. Doncs jo al principi estava molt nerviosa perquè em feia vergonya llegir en públic, però em va ajudar molt que els meus companys m'animessin i cridaven molt i va ser molt divertit. Què és el que més us va agradar? L'experiència en total, perquè és com molt xulo que quan una persona surt que la comencem a animar i tal. A vosaltres? A mi jo crec que, no el que em va agradar més, però un moment que va ser com molt xulo, va ser quan tots vam començar a animar la Noa. A mi em va agradar molt escoltar la gent que llegia, perquè hi havia gent que llegia molt bé, i també em va agradar molt els moments, com per exemple quan animaven a la Noa, va ser molt divertit. Com ho vam fer? Vinga, Noa! I al final del concurs vam fer pujar la nostra representant, la Noa, més la nostra suplent, les nostres suplents en aquest cas, i vam fer una foto conjunta amb tots els participants. Al final del certamen, les dues professores que ens van acompanyar ens van convidar unes begudes Per celebrar que la Noa havia quedat segona. Quan vam fer l'entrega de premis ens van fer pujar tots els participants a l'escenari i ens van donar un diploma i 2 llibres a cadascun i jo vaig quedar segona. Nosaltres creiem que la Noa s'ho mereixia perquè és molt bona lectora i es va esforçar molt.